amagar-les perquè si no alguns es poden xafar i fer tot el carrer. Ja. En una bolsa. Si no, li denuncien. También me arreglaron como los guantes. Agarrarla en un guante y dejarlo a papelera. Y agarrar la Que yo no lo recojo, lo recoja mi papá. Una bolsa que te forma de guante. Lo cojo sola. No la caja nadie. Porque da un asco. En una bolsa. Ma mare, quan cagava, la bolsa se posava a fer aixina, la tirava. Eso de que fan en els robes, que l'enganxen. Un ganchón y yo le faig així y después la faig el guante y después eso. Es como si fuera un guante, pero en vez de lana y mesiana, pues de plástico. En una bolsa. Cogemos una bolsa y les arrepleguem. Luego y ho tirem a la basura. O al contenedor. Sí, jo sí, però ella la Bueno, agarra a vegades. Jo molts, perquè mon pare, ma mare, la meva germana no l'agarren, solo yo. Pues que la agarrem en el guante que parece una bolsa y entonces ho posem a la papelera. Sí. Iba a decir el pipí. Y el pipí lo siempre ahí. Ya. No podem deixar els gossos abandonats no el vull tirar-lo fora de casa, això No, tampoc. en la corrella nugar-lo. Ja, tampoc, això En la tampoc. farola. Tampoc el pot fer. Es pot morir de hambre. No es pot deixar abandonat el gos perquè si no es moriria de fam i de beure. No, està molt mal. Perquè es pot perdre. Perquè es pot perdre. I això algú si li vega pot agarrar-lo. Si l'abandones es queda sol per el carrer i no pot menjar, es mor. Perquè si no el gosset es moriria de calor, Ja. es moriria de set, es moriria de fam. I faria peste el gos. Perquè no el deixaríem. Portar-lo a la protectora. Els animals pobrets. Ja, Hi ha pobre. que adoptar-los o si no... Si no, es que abandonats plorant. I de vegades paren. Ja. I estan malalts. I no els duem al veterinari. Què? I no els duem al veterinari. Això. Solda.